Bones, ara veurem un exemple de com funciona el servei de firma remota de Bitsigner integrat amb el servei vàlid d'OC, de l'Administració Oberta de Catalunya. Molt senzill, simplement igual que el servei de signatura remota de Bitsigner estàndard, el signant rep un correu on pot veure la informació que li ha indicat l'interessat en la signatura i clica en accedir document. Això el que fa és que mostra una pantalla on primer de tot doncs, el signant punta a veure el document a llegir, aquí sempre és un document que diu hola, jo li indico la posició de signatura, es pot descarregar el document, el funcionament estàndard del servei de signatura remota, i la diferència principal és que a l'hora de validar la identitat del signant, que típicament es fa enviant un OTP, una contrasenya per SMS, aquí es farà utilitzant el servei vàlid de l'OC. Llavors clico a signar, aquí s'indica l'usuari que s'ha redirigit a OC, per poder el servei de vàlid, per poder validar la seva identitat, i aquí doncs, l'usuari serà aquest a la seva identitat. I el número de telèfon, que esperem amb l'IDCAT mòbil, però podria ser qualsevol dels mecanismes que té vàlid. Ara doncs, arribarà un SMS en el meu mòbil amb la contrasenya per poder validar la meva identitat. Molt bé, es posa la contrasenya, 974117, 974 7, es clica a verificar i el signant torna a ser redirigit al procés de signatura per acabar-lo, un cop ha validat la seva identitat, aquí fa la rúbrica i clica en finalitzar i amb això ja queda el procés de signatura fet, amb el qual doncs, el signant ha pogut validar la seva identitat utilitzant el servei vàlid d'OC. Si veiem el report d'evidències que es genera, aquí veiem doncs, que es captura totes les evidències típiques del procés d'assignatura. Aquí tenim les dades que captura Bitsigner, de fet aquest és el nom i l'email doncs, que s'ha definit com les dades del signant, però a més tenim les dades que ens venen del tíquet de resposta del servei vàlid de l'OC, de manera que podem veure el nom sencer, el nom complet d'aquest usuari, el seu DNI i altres dades que doncs, retorna al servei, com pot ser l'email que està registrat, el número de telèfon i aquí el mètode d'autenticació que ha fet servir el procés de signatura, que en aquest cas ha sigut l'IDCAT mòbil. D'aquesta manera, doncs, com s'ha vist, doncs, es pot permetre que els usuaris puguin validar la seva identitat fent servir vàlid en un procés de signatura remota. Doncs això és tot. Moltes gràcies.